Espoló calcani o esperó. Què és? Doncs mireu, això és el peu, podria ser el nostre peu. Què tenim a la planta del peu? La fàscia plantar. Des d'on va la fàscia plantar i què és? És una banda de teixit elàstic que va des dels caps metatarsals i s'inserta en el calcani per un tendó. Això és la fàscia plantar. Com us comentava abans amb la fascitis, a cada pas, què passa? Anem traccionant del punt d'inserció. Aquesta tracció es pot inflamar o, a part d'inflamar-se, es pot calcificar. Es pot calcificar també per més motius, perquè tinguis malalties reumàtiques, perquè tinguis, depèn de quines formes de peu, etc. Sempre que tingui jo un espoló vol dir que em farà mal? No. De fet, amb els anys d'experiència a l'ortopèdia em vaig veure moltes vegades com venia gent pensant-se no, diagnosticat d'espoló i el vèiem a la radiografia, però realment el que tenia era una fascitis plantar. Sempre explico una anècdota d'una vegada que va venir una persona coixejant, dient, tinc un espoló horrorós, ell, per lo que m'explicava, pensava, jo crec que tens fascitis, es poden donar les dues coses alhora, amb la qual cosa tampoc era cap problema, però quan vam mirar la radiografia m'estava ensenyant el peu dret i ell venia coix perquè no podia apujar el peu esquerre. Llavors allà ja li vaig dir, sí, tens un espoló enorme, et fa mal el peu dret? No, no em fa gens de mal. Molt bé, doncs és on està. Llavors, què us vull dir amb això? Doncs que tenir un espoló no és sinònim de dolor, és sinònim que algun dia se't pot irritar el tejido circundante. Aleshores, quan se t'irritarà aquest tejido circundante? Ni idea. Pots tenir 20 anys aquest espoló i a l'any 21 fer-te mal, et pot fer mal des del primer dia, no ho sé. Què farem a la farmàcia si aquest és el nostre cas? Antiinflamatoris i fred, com sempre, però aquí el que haurem de fer és descarregar la zona de dolor. Com? El primer que farem és agafar una talonera, perquè és el més bàsic i és el més barat. Hem d'agafar taloneres que tinguin un bon tou de silicona, que no siguin molt fines, perquè el que volem és descarregar la zona de dolor. Llavors, tenim taloneres com aquesta, ja veieu que el gruix, almenys això és de 0,5. Veieu que té aquest topo de color blau. Aquest topo de color blau és silicona de menor densitat que just en aquesta posició, però veieu que no està al mig. No està al mig perquè a l'espoló, igual que la fascitis plantar, la gent et diu em fa mal el taló però se m'irradia cap a dintre. Se m'irradia cap aquí. Aquí passen tots els nervis i tot. Aquí tot això és molt huesudo. Aleshores, per això està una mica lateralitzat. En principi, amb això, si no és una cosa molt greu i tampoc és un espoló que vagi a donar-nos massa problema, en principi amb les taloneres s'ha funcionat. Ara bé, quan la talonera no funciona, què fem? Doncs mireu, tenim aquesta plantilla. Aquesta plantilla és el que podem donar si la talonera no va bé. Què té aquesta plantilla d'especial? Aquesta plantilla ja es va fer precisament pels tres problemes principals del peu, metatarsalgia, fascitis i espoló, i el guai, a part de com està feta, té una estructura rígida, és molt tova, o sigui, és rígida però a la vegada és molt còmoda, perquè és molt amortiguadora. Té un cert gruix, és a dir, sabates de petit mínim no, però què és el guai per l'espoló? Mireu. Forat, ja està. ¿Quieres descarga? O sea, empieza a andar sin pisar el suelo, ¿vale? Una mica aquest és el tema. Imagineu-vos que tens un xinxón al cap i tot el rato et xoques contra una paret. Doncs és el que ens passa quan tenim un problema en el peu, perquè com no volem fins ara, llavors, aquesta plantilla, què fem? Traiem aquest forat i posem, o no posem res, o posem aquesta almohadilla. Hi ha gent que va millor amb o sense. Ja està. O sigui, si doneu aquesta plantilla i li traieu aquest forat de cop, la sonrisa serà monumental, funciona en el 99% dels casos, en el cas que no funcionés és perquè, no sé, ja seria un cas suposo molt complicat, però funciona, us ho dic, en el 99% dels casos ja veieu que la descàrrega és absoluta. Per què tenim aquesta forma? Doncs aquesta forma la tenim per descarregar el punt de dolor i la irradiació interna que us explicava abans. Per això aquesta talonera té aquest punt blau lateralitzat i per això aquest forat s'ha fet amb aquest rabillo. A part també evitem l'efecte succió que et pugui donar un forat tancat a la sabata. Doncs llavors, a part d'això, fred, evidentment, si té un espoló per la forma del peu, aquesta mateixa plantilla ja serveix, et dona els apoyos adequats per tot tipus de peu. O sigui que amb aquesta plantilla no tindríeu que fer res més. Però que sapigueu que si al final deriva en altres problemes o potser s'hauria de visitar amb un podòleg. Però per el que podem fer nosaltres, antiinflamatoris fred i descarga, tant con talón com con plantilla Smoke.